président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Com estàs, Arcadi? Si parlo d'estricte estat de salut, haig de dir que malament. Perquè, com és ben sabut, em trobo amb un càncer terminal de pàncreas i, per tant, amb unes dates de caducitat relativament establertes que no són tractables a l'hospital. Per tant, des d'aquest punt de vista, malament. Ara, si la pregunta és com et trobes des del punt de vista personal, haig de dir que molt bé. Haig de dir que molt bé perquè estic, en primer lloc, magníficament acompanyat amb molta gent que m'estima, amb molts missatges que m'arriben, amb molts desitjos de recuperació i jo diria que amb una estima, i no vull fer hipocresies falses, com no havia viscut pràcticament en tota la meva vida. Com saps, hem acordat emetre aquesta entrevista quan tu ja no hi siguis. T'incomoda que sigui una entrevista pòstuma aquesta, Arcadi? Bé, això és cosa vostra. Al cap i a la fi, a partir del moment en què et mores, ja pràcticament totes les coses són pòstumes. I en conseqüència, que això s'hagi fet ara, una setmana abans o una setmana després, o 15 dies abans o 15 dies després, té una importància relativa. Quan a mi, el dia de demà, la gent em recordi per alguna cosa, segurament no ho farà per aquests 3 o 4 dies que em quedarà ara de vida, sinó que ho farà per un conjunt d'una activitat vital que he tingut. Ara em deies que estàs molt acompanyat, la veritat és que estàs rebent moltíssimes visites. Sabies que hi havia tanta gent que t'estima? No, per descomptat que no. Això sabia gent que hi havia que m'estimava, perquè al llarg de la vida, no des d'ara, pràcticament des de la infantesa, jo diria que com molts de nosaltres, sempre m'he sentit estimat i sempre m'he sentit properament estimat. Per tant, ratificar això és positiu. Sí que és veritat que, potser degut a totes aquestes circumstàncies actuals, he rebut una enorme quantitat d'estima, perquè és evident que aquest tipus d'actuacions corren i corren molt de pressa entre tots. Sentir-me content és enorme i us diré que ara, que certament m'arriben moments que jo entenc que poden ser difícils, potser no tants com jo imagino, perquè potser, perdoneu, potser en faig un gran massa, però ara que m'arriben moments que és difícil, us haig de confessar que amb petites baixades depressives, que algunes n'hi ha, intento compensar-les mitjançant doncs, la idea que aquesta gent que em dieu m'estima i, per exemple, s'ha creat, com segurament sabeu, una mena de llibre de moral, d'opinions o del que sigui, en el que alguns diuen què en pensen de mi i quan arriben aquests moments, perdoneu-me, la vanitat personal de vegades hi pot més, obro algunes pàgines d'aquests llibres i dic a veure què diuen de l'Arcadi. Et sorprenen les coses que diuen o no? Me'n sorprenen bastantes. No totes. No totes perquè, afortunadament, sempre he tingut una bona relació amb companys, amics, familiars, i per tant, més o menys, ja veig quin peu calcen. Però és veritat que algunes et sorprenen i fins i tot algunes em fan plorar. No t'imagino emprenyat. Ets una persona que els que t'hem seguit i t'hem conegut, t'hem vist sempre amb aquest to de conciliar. T'has emprenyat molt a la vida? Mira, m'he emprenyat poc. M'he emprenyat molt poc. Però ja que em fas la pregunta, te'n contestaré una que et semblarà absurda, estúpida, però que és certa. M'he emprenyat, sobretot i fonamentalment, quan m'han llançat papers. Jo sóc un boig, com es pot veure, si em fa una volta, de biblioteques, de biblioteques, de documents, això. I no he sigut, la culpa és meva, massa curós amb el seu tractament, perquè els he deixat partir, els he deixat per allà, els he deixat per allà. I reconec que amb això li he fet una bastanta mala jugada a la meva dona, que és molt ordenada i que li ha de dir les coses com Déu mana. Aleshores,
quan ella ha vist en alguna ocasió, que per dir-ho clarament, em passo de rosca, aleshores s'ha dit, no, això no pot ser. I recordo, no masses, però tres o quatre cops a la vida, haver anat a l'armari a buscar el paper i haver rebut la resposta dient, ja no hi són. Ai. Ai. Fins perquè tu el trobes a faltar, aquell paper, encara que els altres no ho pensin, no? I fins i tot, ja que estem en aquest pla de darrere la meva, us diré que deu fer uns 10-12 anys. Vaig trobar a faltar uns papers que a mi em semblaven fonamental, que segurament a la meva dona no li semblaven tan fonamentals, perquè si no els hauria llançat. I que fins i tot em va dir, molt gentilment, que els havia llançat. Em va dir on els havia llançat, que no era altra cosa que el contenidor que hi ha. Tres travessies aquí baix. I fins i tot vaig demanar al meu fill petit, que aleshores era un bailet que tenia 7 o 8 anys i que per tant encara es movia bé, que entrés a dins del dipòsit d'escombraries i que traies tots aquells papers que jo sabia que havia anat a brallar i que me'ls tornés. I per què els vols tants papers? És veritat que guardes apunts de quan feies bàsica, EGB? Certament, és bàsic. I la veritat és que si una mica allò que en diuen la síndrome de Diògenes, hem de guardar-ho tot. I els guardo sempre per la sensació, no que els vulgui tots, que no els voldria tots, però que alguns em podrien ser útils. I després resulta que no els faig ser mai més. Però encara la vida, i ara no, perquè ja la vida se m'acaba, hauria volgut recuperar. I els tinc, per no ser on, alguns dels llibres i apunts que en el seu temps s'havien fet. Ara mateix, la setmana passada, amb un company magnífic, doncs en Jordi Galaguer, que és un arxivista d'aquí a Barcelona, vàrem a conduir 22 caixes tancades a l'Arxiu Nacional de Catalunya, plenes de documents meus. Que això crec que d'una o d'altra manera poden ser útils, perquè fan referència a elements que jo he viscut i per tant crec que poden ser útils. Escolta, Arcadi, tu dius, això s'acaba. Com estàs afrontant aquests dies? Com ho portes? No sé quina pregunta seria idònia, diguéssim. Jo tampoc. Yeah. Anem per part. Primer ho vaig portar malament. Primer ho vaig portar malament perquè això del càncer aquest de pàncreas me'l van explicitar ara fa gos d'un mes a l'hospital, en un moment en què no hi ha cap tipus d'entrada de familiar possible. I m'ho va dir en una habitacioneta, com ara estem aquí, el metge de capçalera, una infermera que l'acompanyava, i si se'm va assabentar, que no ho sé, un bon malaltó que hi havia al llit del costat. Esclar, dir-t'ho així no va deixar de ser un cert impacte, perquè, escolta, et ven a dir. La pregunta meva va ser, i això quant temps dura? La resposta va ser, entre 2 mesos i 2 dies. Per tant, no es pot dir arreglar. I, en conseqüència, quedar-se d'aquesta manera em va deixar una mica desesperat. Afortunadament, vaig trucar a la meva dona. Aquella mateixa tarda ja havia sortit de l'hospital, ja tenia possibilitat de sopar amb els meus fills, els meus nets, i per tant la cosa es va preparar. T'asseguro que aquell moment va ser duríssim, saber que et digui, miri, vostè té això i el resta. Ara, passat aquest moment duríssim, alegria, alegria. Perquè sempre, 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 rodejat de família i d'amics, afortunadament jo tinc una bona família i tinc molt bons amics, i per tant, des d'aleshores, jo diria, potser, rodejat d'un excessiu cotó fluix. Allò de dir, mira, han aconseguit apaivagar-me el dolor, perquè t'asseguro que els dies aquells de l'hospital el dolor era intensíssim. I últimament, que aquí a Catalunya funciona, segurament no sabeu, un sistema d'assistència mèdica, quan la medicina convencional t'ha abandonat, que és la medicina del PADES. I aquests metges em venen dubtant amb tanta estima i ho fan amb la mateixa estima en què ja ho havíem fet amb un fill meu, en Marcel, que ara fa 10 anys va morir el mateix. Perquè jo, escolta, als meus 75 anys tinc dret a rondinar tot el que vulgui. Ja m'he fet gran, ja he fet la vida, ja he fet el que sigui. Però ell tenia el dret a rondinar sempre i molt. I jo va fer-ho amb un esperit tan potent que a mi em dóna enveja. Un noi que tenia tota una vida per davant,
un noi que sabia que podia fer-ho i que encara, pràcticament un mes abans de que es morís, ens va agafar la seva mare, la seva xicota i a mi, dient-nos que havia de preparar el seu funeral, que havia de preparar la seva mort, i que ens ho digués amb una plenitud absoluta, doncs no deixa de ser ben joiós. I en aquesta celebració em vaig proposar a mi mateix que si ell s'havia comportat d'aquesta manera, una cosa o altra similar hauria de fer jo comportar-me també tal qual. El Marcel tenia 28 anys, Arcadi, no? Exacte, era, era molt jove. I em penso que des que li van diagnosticar fins que va morir, va tenir 13 mesos de marge aproximadament, no? Molt a tu te n'han donat menys de mesos, però suposo que aquests dies hi penses molt amb el Marcel, no? Sí, esclar. I et diré que si un noi, amb la vitalitat que tenia el meu fill, amb un esperit jove, amb una naturalesa punyent, va aguantar 13 mesos, perquè jo, que sóc més vell, més iaio i sense força, no hauria d'aguantar alguna setmaneta més. Trobes que n'hauríem de parlar més, en general, a la vida de la mort, com a una opció que existeix i que sovint a vegades no en volem sentir a parlar o li girem la cara, o no porta res per parlar de la mort? No, jo crec que sí, que n'hauríem de parlar. Pel que ens arribarà, sí, però també pel que hem pogut fer en aquesta vida, pels nostres reptes, per les nostres obligacions, per la nostra manera d'intentar deixar el món d'una forma diferent. Generalment, quan algú li diuen que li queden poc temps, a vegades es tanquen a casa, no volen saber res de ningú. Tu has fet tot el contrari, tu has obert les portes de casa teva. No sé si animaries a la gent, vist com ho estàs vivint tu, a que això és bo fer-ho. Sens dubte. Això sí que no t'ho hauria pas negar, perquè ara, quan aquests dies previs, el que serà la meva mort, no sé quan seran, però no seran gaires, penso una mica en allò. Per exemple, el meu fill aquest malalt m'ho va dir una vegada, quan estava malalt. Diu, no ens oblidem de preparar el funeral. Bé, doncs una mica, en el mateix sentit, ara ja penso, no ens oblidem de preparar el funeral. I tinc l'impressió que el que estem fent aquí, tota la família i tots els amics, des de fa ben bé 2 mesos, no és altra cosa que la celebració del funeral. Perquè si tu dius, avui vaig al funeral de fulanito, menganito, sudanito, què li fas? El veus, el saludes, l'abraces, estimes la família, recordes moments de la seva vida, penses en el del futur i te'n vas. Tenia la intenció, perquè ja ho vàrem fer amb el meu fill Marcel, que el funeral fos celebrat en els caputxins de Sarrià, perquè és un convent amb el que sempre hem tingut una íntima relació familiar, però si el fem pel carrer, saludant-nos, abraçant-nos com la sinfonia que dius, també em sembla bé. Per tant, ja estic molt content d'estar celebrant aquest funeral. Ser creient ho facilita a l'hora d'enfrontar-se a una situació com aquesta o no? No t'ho sabria dir. En el sentit de que sóc creient, si tu vols, un pèl relatiu. Jo sóc creient per una formació cristiana que em fou donada ja de petit. Vaig tenir una sort gran amb l'escolarització, amb un ordre creient, però molt verda, que es deien els escolapis. Els últims anys de batxillerat, els escolapis, igual que altres escoles, solen fer unes conferències de fi de curs sobre marxisme, conferències sobre lluita de classes, conferències sobre comunisme, conferències sobre tot el que tu vulguis. Barreja una mica aquesta visió que jo tinc del cristianisme i quina és la visió que tinc del cristianisme. Estimeu-vos els uns als altres. Estàs satisfet amb la vida viscuda? Molt. Sí? Molt. Canviaries coses? Segurament moltes. Però, diguem-ne, el fil director jo crec que el mantindria. Et penedeixes de coses? A veure, no em penedeixo de coses que he fet, evidentment, detalls particulars molts, però si tu miro trajectòria familiar, miro trajectòria professional, miro trajectòria de militant, miro trajectòria social en general, penso que no m'ha anat malament del tot. Parèntesi, no pels meus mèrits, sinó perquè les circumstàncies m'hi han portat. Però en general, felicitat. Jo sempre dic que sóc un home feliç. Portes tota la vida
involucrat en causes socials, al costat dels desfavorits, dels més febles, lluitant contra les injustícies. Aquest món és una merda, Arcadi? No. Aquest món, tal com està ara, està mal organitzat. Però podria ser molt bo. Que en aquest moment, si en diem una merda, és perquè volem dir que hi ha coses que van malament, és perquè volem dir que hi ha molta gent que pateix, és perquè volem dir que caldria una altra moneta, és perquè volem dir que expulsem la població, és perquè volem dir aquestes coses, és evident que tens raó. Si ho veiem així, aquest món és una merda. Ara, si ho volguéssim fer bé, tot això podria ser molt diferent. Per tant, no podem estar contents d'aquest món, tot i que sé que s'ha de canviar i que tu diries un raó, és una merda, de vegades sí, de vegades no. Ets optimista en aquest sentit? Vols dir que farem... Tota la vida. Sí? Si alguna característica jo penso que em puc autoatorgar és la de ser optimista. Optimista, evidentment, amb dificultats. Jo no m'hauria pensat mai que el meu fill es morís de càncer, per exemple, això no és ser optimista. Però bé, entenc que les coses són així. Tu que tens un passat empresarial, que el teu pare era empresari i que, a més, ets catedràtic en economia i has vist molt la part material de la vida des del punt de vista acadèmic i laboral durant una etapa de la teva vida, què desperta en la teva persona l'interès per les causes socials i la justícia i tot això? Què diries? Hi ha un detonant? Doncs la universitat m'ha fet molt de bé. M'ha fet molt de bé perquè m'ha permès fer les úniques tres coses que jo crec que tenia capacitat per fer. Jo, de saber, no sé fer res. Quan la gent diu que saps fer, jo sempre dic res. Sóc un perfecte inútil complet. Però si amb alguna petita cosa m'atreveixo és fent fonamentalment tres coses. Primera, intentant comprendre el món. Perquè el món, tal com ens l'expliquen avui en dia, àduc dins de les càtedres de la universitat, és un món fals. És un món que no respon a les necessitats de la gent. Aquest és un primer hàndicap. Segon, un cop has intentat saber què passa en el món, és fonamental, és bàsic, és senzill intentar entendre com va aquest món. Quin món tenim? Perdoneu, no sé si per una emissora de televisió és bo o és dolent el que diré i si us pot portar conseqüències o es pot portar coses. Jo trobo completament impresentable. Completament impresentable, que faci una setmana hagi estat escollit president del Barça, un senyor que es diu Laporta, qui ha agafat com a primer gerent o màxim mandatari un personatge del qual he llegit el currículum i no ha fet altra cosa que apujar a una empresa que es diu MediaMarkt per fer els seus negocis. MediaMarkt és una empresa amb un passat inacceptable per tot arreu. El diner de MediaMarkt el va fer gràcies a l'expoli nazi amb el que va constituir un capital inicial que li permetia tirar endavant la seva empresa. I així dels diaris, ni en un sol diari he vist això, que MediaMarkt ha de ser expedientada, perseguida, encarcelada, el que vulguis. I en canvi, no he vist. Però jo crec que un universitari ha de saber que aquestes coses passen i ser capaç de rendir. Per tant, primer, bona informació. Segon, informació verídica. Tercer, aplicació. Aplicació de principis ètics. Tu no pots anar pel món amb uns principis que no siguin aquells que t'han ensenyat. I les universitats, avui per avui, aquests principis ètics els ensenyen molt rarament o els ensenyen molt d'esquillenta. I m'ha donat vergonya, vergonya. Cada vegada que he posat per qualsevol tràmit als peus de la Universitat de Barcelona, entrar allà a la Diagonal dalt de tot, i la primera cosa que veig a la porta és una gran oficina que diu Banco de Santander. Que una empresa que és el paradigma de l'estafa, que és el paradigma del frau fiscal, que és el paradigma del robatori, que és el paradigma de tot, sigui avui la que té les portes més obertes a les facultats econòmiques, a mi em sembla quelcom inacceptable. A tu t'ha costat portar una vida coherent al 100% amb els teus ideals? No m'ha costat gens, entre altres coses, perquè era una senyora de Genin que m'hi ha guiat molt.
quan he fet algun petit excés. Quan... Quins excessos has pogut fer? Doncs mira, el petit excés pot ser, jo què sé, de dir, avui hem tingut un bon dinar, fem-ne un whisky a l'acabar. I de dir, ni whisky a l'acabar, ni de què s'hi sembla. Només aquest és l'excés que has fet? Ma, altres ja són més privats, però que les més et diré que en aquesta direcció va. I ara? I dir, no, no, no. Només et diré que amb la vida que portem només m'ha permès fer una trampeta, però com que era molt agradable, l'explico. Quan el 75 ens vam casar i es tractava de fer allò, que aparentment s'ha de fer quan et fas 40, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, farem un viatge de novis, o de nubis. No saps el que em va costar, però ho vaig aconseguir. Caram! Que al final, després d'aquests anys, un dia, es decidís, o ens decidíssim mútuament, anar-nos en un meset, quan dic que vaig un meset, a fer un viatge a Buenos Aires, perquè teníem ganes de fer una mica de celebració. Però jo diria, és veritat o no, Janine, que ha sigut de les últimes i úniques celebracions amb les que hem fet la casa. Quan et diuen que has estat un hippie, tu t'agrada o et molesta? Mira, hippie en el sentit estricte de la paraula, potser no ho era. Que m'agradaven fer coses austeres, sí. Que això que jo dic al començament, que a casa no tenim mai televisor, és veritat. També és veritat. De que el cotxe mai ha pujat d'una certa categoria en el seu motor, també és veritat. Ara, austera, en el sentit de dir patir, no. Jo, austeritat de béns materials, de viure malament, no l'he sentit mai. Has estat en totes les causes socials que hi ha hagut, però n'hi ha una molt especial que et vas convertir una mica en el símbol del 15M, no? Dels indignats. Abans ens explicaves que el Marcel, fins i tot, quan ja estava molt malament, hi va anar. Què en queda del 15M, Arcadi? D'aquell moviment que va néixer per canviar el món, què en queda? Evidentment, tu has dit amb la pregunta i amb la resposta. En queda la voluntat de canviar el món, això, per descomptat. Era gent que volia en un món que s'hi semblava el que jo volia i que, a més, tampoc anaven allà pregant per aconseguir la cadira. No volien cadira. Estic segur que els del 15M eren gent desitjosa d'un canvi de món, però ni de poder polític ni d'ocupacions principals. I, per tant, a mi, aquell tipus de món m'anava bé. A la teva manera, Arcadi, has fet política des dels carrers. T'han vingut a buscar d'algun partit polític? Sí. Ens pots dir quin? M'han vingut a buscar un parell de vegades. Per una banda, ja em fa molts anys, la Iniciativa per Catalunya, i, per altra banda, més recentment, tota aquesta amalgama, diguem-ne, d'Units, Podem, fins i tot de CUP, etc. Però he arribat a la conclusió que la vida política no és la meva. Cadascú en el món sap fer alguna cosa, i jo no en sé fer gaires, però no dir gens, però la vida política tampoc la sé fer. De manera que ja m'estava bé, de manera que estava... Jo penso, no de potser dic, penso que més aviat hauria fet nosa que servei amb una actuació d'aquest tipus. No t'agrada la política institucional, diguéssim? No t'agrada? No m'agrada gens. Hi ha algun partit polític que ara et convenci? No és ningun secret, perquè ho dic cada dia que ho demanen. A les últimes eleccions vaig votar la CUP perquè m'ho demanen, però no perquè jo sigui un... no sigui ni en un sol òrgan de la CUP, no. Com tampoc estic en cap òrgan del procés constituent, tampoc. He estat allà perquè a mi ja ho han demanat. Els objectius que es marquen aquests partits, no, aquests partits no rebutgen la manera de plantar, de plantejar. Per tant, jo penso que es poden anar tirant endavant. Estàs podent fer d'avi aquests últims dies, també, amb els nets, els expliques com està l'avi. Crec que hi ha una neta en camí, no? Efectivament. Ensenya la foto, Janine, que això sempre és agradable. Tens la foto dels nets per aquí? Aquests són en Pol i... Mira, aquests dos... A veure, jo de nets en tinc quatre. Quatre nets. I ara, com tu molt bé estaves apuntant, el mes de maig ha d'arribar, si les ecografies funcionen, doncs una neta. Cap a mes de maig. Falta un mes i uns dies. La setmana passada li vaig dir al meu metge que et pades, que em cuida, com ho veia. Em va dir que no. Va dir que no? Que segurament no hi arribaria. Però bé, paciència. Li estàs gravant uns contes, unes històries, no, la neta? Estàs ben informada, efectivament. Què li expliques? Què li dius en aquest? No explico ni la caputxeta ni res. Explico coses molt senzilles. Dic, mira, la meva dona, això, que ja sabeu que ella no és d'aquí, sinó que és de fora.
ens vam conèixer en unes vacances a Suïssa ja fa molts anys, i aleshores li explico als nens que mira que el seu avi i la seva àvia existeixen gràcies a una dieta que van fer, i res, i res. Està molt bé. Què haguessis preferit veure abans, Catalunya independent o la caiguda de la monarquia espanyola? Per descomptat, la caiguda de la monarquia. Una institució 100% impresentable, sense cap raó de ser. Una institució delictiva. Una institució que, si mires una mica els seus orígens històrics, tots són il·legals. Una institució que només es dedica a la venda d'armes. Una institució que només fa acaparar fortunes. Una institució que té darrere seu totes les il·legalitats que vulguis. La monarquia espanyola va ser instaurada per un règim dictatorial, que era el del general Franco, que va col·locar en primer lloc a la monarquia a un personatge, el Juan Carlos de Borbón, que és un senyor que té darrere seu dos cops d'estat. Va organitzar primer, amb el règim Juan Carlos, un cop d'estat per enderrocar en Suárez. Posteriorment, va organitzar un altre cop d'estat el dia 23F. És una persona rebutjable, en tots els sentits de la paraula, en tots. Però a la vida vaig fallar un cop. I aquest cop va ser el dia de l'abdicació del Juan Carlos. Quan el Juan Carlos va abdicar, vaig dir als meus companys, amics i coneguts, avui no anem a la gelada, avui anem a enderrocar Juan Carlos. En gran decepció per la meva, perquè no va ser enderrocat i perquè un brother, que sabeu, va continuar aquest fillet, un xiquet curtet com un misto, incapaç d'entendre res de res. És l'aberració màxima d'allò que en diuen la monarquia fora de la gent i que encara presumeix estúpidament amb uns alumnes a quin pitjor negociar per mantenir el negoci. No són sants de la negociació. O sigui, tu pensaves que amb l'abdicació de Juan Carlos s'acabava la monarquia? No, tenia la falsa il·lusió. T'ha quedat res per dir a la vida? Oi, molt. Sí? Però perquè t'has mossegat la llengua? O això no ho has fet? No, no volia mossegar la llengua, sinó perquè són temes dels quals encara no n'he tingut prou coneixement, temes dels quals la meva formació era escassa, temes dels quals m'hauria agradat mirar més coses si me serveix, temes dels quals doncs molta gent en parla i jo sóc un ignorant. Allí, per exemple, hi ha un tema que no ho podré explicar mai perquè no en sé res de res, de res, de res, de res, de res, de res, de res. I sóc més bru que però que m'agradaria haver-ne parlat molt i molt i molt i molt. I que es resumeix amb una sola paraula. No utilitzeu mai les xarxes socials. Què creus que... És un sistema d'invasibilització col·lectiva. Quina finalitat última és l'espionatge? Com t'agradaria que et recordéssim? Quan parlem de l'Arcadi Oliveres, què vols que diguem de tu? Què t'agradaria que es digués de tu? Potser en primer lloc una bona persona, que intentava ser bona persona, però no és exactament el mateix, que intentava ser bona persona, que se sentia molt ben acompanyat amb la seva família, amb els seus amics, que intentava aplicar dues paraules que per mi són bàsiques. Una que es diu coherència i l'altra que es diu perdre la por. Coherència i perdre la por són dos elements bàsics. I per tant, si actuem d'acord amb aquest pensament, potser ho aconseguirem. Quina música vols que hi posem? Jo sempre hi poso la mateixa música, que és el desertor d'en Boris Vian. Perquè una cosa que no hem parlat gaire ara, però hauria d'haver sortit, és que els exèrcits són absolutament inútils i que si alguna finalitat no té la vida és destruir-los. Pacíficament, perquè jo soc un home violent, però que no hi ha absurditat ni estupidesa més d'un exèrcit. Per tant, cap exèrcit de la vista. Perdrem la por. Ens quedem amb aquest missatge, no? Sense por. La perdrem, i t'asseguro que la perdrem. I la perdrem tant en lloc com pugueu. Ja l'estem perdent tots. Tothom ja l'està perdent una mica. Gràcies, Arcadi Oliveres. No, gràcies a vosaltres. Per tot. Cristina Puig i a tots, aquí. Il faut que je vous dise, ma décision est prise, je m'en vais déserter.